dia ens mobilitzem a Barcelona entre avui i el dia 2, aprofitant que el dia 1 és el dia de la gent gran, hi ha mobilitzacions arreu de tot l'estat, i bueno, per seguir demostrant que el tema de les pensions doncs, és un debat pendent, de solucions pendents encara, perquè fins i tot a l'acord que hi ha del pacte de Toledo, fins que no el veiem en paper del BOE, no el podem celebrar, perquè és una recomanació que després s'ha de traduir. També, no només es necessita el paper BOE, es necessita pressupostos per també doncs, aplicar l'increment de les pensions. Però nosaltres sempre hem situat que el debat no es queda en les pensions i els seus increments ja està, sinó el conjunt del sistema. El conjunt del sistema necessita que no hi hagi tanta precarietat, sinó que hi hagi estabilitat a la feina i salaris dignes per la sostenibilitat del sistema. Es necessita, per tant, derogar les reformes de les pensions, però també les reformes laborals, i per tant és un treball i una reivindicació a curt, mig i llarg. Tots els passos, com els del Pacte de Toledo, benvinguts són, però no són suficients. Que ningú es pensi que amb això s'acaba, sinó que continua, i que la reivindicació doncs, de la gent pensionista no només és per les seves pensions d'avui, sinó sobretot també per les pensions futures.